deixem... poses tres coses. Et poses les botes, els pantalons i l'arnès. Ho deixem així posat per anar de pressa quan s'ha de sortir, no? Perquè si toca la sirena, doncs en un moment has d'estar més o menys vestit. Després en el vehicle t'acabes de vestir, vale? Ara en aquest moment primer hem ficat pantalons, arnès i botes. Això les noies que porteu botes, ho podeu fer-ho a casa. Si heu preparat així, si podeu dormir 5 minuts més. Perquè després ja només posant-vos els pantalons us queden els pantalons i les botes. Vale? Bueno, a part d'això, això és la jaqueta. Llavors també la jaqueta, no és només la jaqueta, aquesta roba també protegeix molt del foc, de l'escalfor, del partanys, també té un problema que és molt gruixuda i pesa molt, però el protegeix per moltes coses, vale? Voleu mirar el que pesa o l'aneu passant? Ara amb la jaqueta m'he ficat la jaqueta, una linterna, el guanti per poder parlar amb els companys, vale? Parlar-nos, emergència. Llavors ens quedaria el casc, que és un altre element també molt important. Vale? Amb la jaqueta també hi ha molts guants. Però tot és un suma, tot és un suma i sigui. Sí que pesa, en comparació a la teva jaqueta pesa molt. Tothom l'aguanta, però... Es que las chicas... Ara ja portaria el casc, val? El casc aquest també té diferents coses. Tenim una pantalla que no em fotrà una crec al màxim. Aquesta, que normalment és per quan has de treballar amb eines de tall, amb allò amb el motodisc que ens editen d'allò que fas punes, o amb la motoserra per les serradures dels arbres i tal, o bé aquesta, que seria... Aquesta és de color dorat. Sí, jo vaig dir. Són com unes ulleres de mirall. Això, aquest color dorat reflecteix l'escalfor. Fa que l'escalfor reboti, diguem. Sí, ho entenem? Llavors, fa que t'arribi bé l'escalfor. Jo ara, si em fiqués els guants, estaria ja ben vestit, amb el d'això cordat, en el cas que a sota primer t'has de posar un passamuntanyes per la calor, però bueno, ara estaria protegit de les dues coses que us hem dit a dintre que són perilloses del foc. Cada un té la seva dona. Sí. Us han dit dues coses perilloses del foc a dintre que són? El fum i el... Tall. O sigui, ara estaria protegit per l'escalfor, d'acord? Però en canvi el que és més perillós en el foc és el fum. Si jo estic respirant igual que el fum, tampoc anem bé, no? Faria mal. Llavors el que em faltaria seria protegir-me per l'aire. Per l'aire podem protegeixes respirant-me que portem aquí dintre, que és un aire net i que és independent del que hi hagi en el respirar l'aire que hi hauria aquí, si el foc fos aquí, que portaria fum, el que fa és que respirarà l'aire que té aquí dintre. Això sí que pesa. Sí, Això sí que pesa. No, però no pesa massa. 5 quilos. Abans pesava més. 72. Jo ara porto, ara amb una cosa i l'altra, sí que porto uns 20 quilos i passats. De pes, què vol dir? Que estic molt protegit, però m'he tornat un petós. Ja ho era abans de vestir-me, ara més. Això ara s'ha d'aspirar. Sí, això no es respira d'aquí directament. Tots estan ficant a cany. Què? La fico? Llavors el que faríem és, amb aquest d'això, ens aïllem de l'aire exterior. Jo ara ja, respirant d'aquí, ara ja el que tinc és... Ara ja estic respirant un aire... Ara està respirant l'aire d'aquí l'ampolla. De l'ampolla passa pel tuboquet fins aquí i li entra dintre la màscara. I com que la màscara hi ha tot aquest espai, ja només respira Ara jo representa que amb això posat puc estar en un ambient amb fum i amb calor. No massa, perquè també acabes cremant-te, però amb molta més calor que amb la roba normal i amb molt de fum.